Bona vesprada. Jo soc Carmen Ripoll, vicepresidenta de l'IDECO Camp de Túria, i avui tinc el plaer de presentar a Policarp Garay, una persona molt estimada per tots nosaltres, amant de la natura i del patrimoni i, com no, d'este, el seu poble. Ell és doctor en Geologia i doctor en Història, és màster en Recursos Hidrològics, professor associat de la Universitat de València al Departament de Geologia, ha treballat com a funcionari de carrera de la Generalitat Valenciana en l'administració ambiental, és vocal i editor de les publicacions de la Federació Valenciana d'Espeleologia, soci fundador i president de la Societat Espanyola d'Espeleologia i Ciències del Karst, SEDEC. És membre de l'equip organitzador dels Geolodia en València, membre de la Societat Geològica Espanyola, delegat en València del Colegio Oficial de Geólogos Estatal i ha sigut director conservador del Parc Natural de la Serra Calderona. Autor de més d'un centenar de publicacions de temàtica geològica, especialment sobre espeleologia i karst, i autor de mig centenar d'articles, col·laboracions i llibres sobre temàtica històrica i relativa al patrimoni cultural valencià. És, com ha dit Alicia, el cronista oficial de Serra des de fa molts anys i, sense més preàmbuls, jo li dono la paraula a Policarp, que ens va parlar de la toponímia de Serra estudiada des de les fonts històriques. Hi ha alguna opció de pàgina completa per així? Sí, és a la dreta. Ahí. De moment he llevat això. Sí, ja està. està. És així de moment, ja veu? No sé si n'hi ha molta llum així a l'escenari o com voleu que estiga. Està massa llum. Se pot apagar? Segur que és fàcil. Bé, moltes gràcies a totes. Por favor, ¿podrías aproparte més el micro? Sí. Així va bé? Sí. Val. El títol de la xerrada era això, la toponímia de Serra estudiada des de les fonts històriques. Jo li he afegit, per a que no siga exactament com el llibre, que ja teniu tots, una crítica de la toponímia cartogràfica inculta, per posar de relleu els problemes que de vegades trobem quan estudiem toponímia. Allà a la columna de la dreta tenim una seqüència dels paleotopònims, l'època antiga, època romana, ibera, etc. Els topònims històrics, podria ser l'edat mitjana, l'època medieval, musulmana, andalusina especialment, els topònims moderns. És que s'hauria d'estar... Està tallada la imatge. Anem a seguir, per no perdre més temps. Topònims moderns seria, sobretot, la toponímia que arriba o que s'estableix en aquests territoris de muntanya després de l'expulsió morisca, quan venen els cristians vells de diferents poblacions a repoblar, i ja és una toponímia, diguem, valenciana i castellana i aragonesa, i d'ahir arribem a la toponímia en ús, la toponímia actual, la toponímia viva i popular. I mentrestant, ahir n'hi ha un llamp ahí, una fletxa quebrada, que és on estarien aquestes coses que anem una mica a criticar. Abans d'entrar en la toponímia del territori que ens ocupa, de Serra, he tret així aquesta reflexió, és una qüestió que sembla una mica xovinista, perquè això de les torres de serrans de València, la gent de Serra té clar que el nom, el rep d'aquest poble,
i bueno, no és una qüestió xovinista, simplement hi ha prou documents que estan recolzant això. Per exemple, si se n'anem, no vaig enrotllar-me molt en això, però si se n'anem a qualsevol població de les que recordem que estaven murades o que tenen encara murs i portes, com per exemple Benissanó. Benissanó tenia un portal al nord de la població, que és el portal de Llíria. Al sud-est té un portal important, que és el Camí de València, el portal de València. A la dreta té una altra porta que mira a Bétera, i el nom ja es podeu imaginar quin és. A Benaguasil, que està un poc més al sud, com sabeu, passa el mateix. Al nord de Benaguasil hi ha una porta, on hi havia una porta, no sé si totes se conserven encara, en certa manera, almenys en la toponímia viva sé que estan. I la porta del nord era la porta de Benissanó i Llíria. A l'est estava la porta de València, que era el Camí de València, i al sud estava la porta de les Eres, o el portal de les Eres, que és el que anava cap a Vilamarxant, el portal de Vilamarxant també. En la ciutat de València, sense repassar totes les portes que hi havia en la muralla cristiana del segle XIV, només cal pensar, per exemple, de les torres que se conserven, les torres de Quart, estan mirant a Quart. Quart, com sabeu, era un poble que estava a 4 legües de València. 4 no recordo ara. En fi, és una denominació romana. El poblet, sabeu que ve del monestir de Poblet, de la donació de Jaume I. I al nord està el portal de Serrans, que si mireu recte des del portal, pugeu a la torre, enfronte la Calderona, i al llarg de la Calderona una sèrie de punts, i entre ells el Cierro, l'Oronet, que és una de les vies principals que li donen nom a aquesta porta, segons la nostra teoria. També és el camí de Saguns i de Barcelona i tot això. Però n'hi ha erudits i historiadors antics i no massa antics. Per exemple, el Sanchis Guarner, en el seu llibre de la ciutat de València, afirma que el portal de Serrans rep el seu nom perquè era el camí de la comarca de la Serrania. La comarca de la Serrania, que en els anys 60 li diuen, i ara també, la comarca dels Serrans, la gent de la Serrania no té clar que siguin serrans, són la Serrania. I de fet, els Serrans, és a dir, la comarca dels Serrans i el poble de Llíria arribaven a València i entraven per el pont de Sant Josep i el Portal Nou. I el carrer que ve darrere del Portal Nou, en planten una Jordana, avui en dia és el carrer Salvador Quiner. Antigament, abans que li canviaren el nom, era el carrer de Llíria, de la mateixa manera que en les portes. En el portal de Serrans, sabeu que darrere està la placeta dels Furs, i a la placeta dels Furs hi arriben dos carrers. Un és el carrer de Serrans i l'altre és el carrer de Nàquera. I el carrer de Serrans acaba en la plaça de Manises. Els senyors de Manises en aquella època eren senyors de Serra. Aleshores, no m'enrotllo més en aquesta història, però volia deixar caure que la toponímia només és cap a dins en el territori, sinó que n'hi ha que veure-la també en altres perspectives. I la meva crítica comença en un exemple, que és este mapa de l'esquerra, que és un sector proper a la cartoixa de Portaceli. La cartoixa de Portaceli la tenim ubicada així, no sé si se veu el puntero. Y aquí tenemos el barranco de la Huella, y ahí está la fuente de la Huella. Eso es del año 71. En una otra cartografía posterior, y también en cartografías más antiguas, de principios del segle XX, trobem que no es el barranco de la Huella, es el barranc de la Vella y la font de la Vella. Pero sabem, en Serra sabem, que això no era ninguna abella, no era una abuela, era abella. Aleshores, el terme abella, en toponímia actual, cartografia recent, sí que està ja ben recollida, però n'hi ha un desaguisado ahí en el recorregut de les cartografies antigues un poc dolent.
Així tenim una altra vegada esta de la huella, a ver, el marge... Sí, vale, este es el mapa anterior, ahí tenim la fuente de la huella, la que estava citant, i així dalt tenim una muntanyeta, 751 metres, que no té nom, i que és esta d'així baix. Esta cartografia i esta muntanyeta, el que sí que sabem és que té una torre vigía, en els mapes anteriors sí que apareixia, la torre és un observatori forestal, i en esta cartografia de 1907, que sí que refleja font de la vella, no de la vella, sinó de la vella, així sí que apareix esta muntanyeta que se diu, ahí posa l'ombria de la Mata, i així baix està la solana del cerro de la Mata. Esta muntanyeta, així a Serra, se li diu, sempre se li ha dit el cerro la Mata, el Cierro la Mata. I el Cierro la Mata ens porta a un lligam toponímic que és la muntanya del Cierro de Serra. I casualment, este Cierro de la Mata és una muntanya que està just al nord de la carretera de Portaceli, de la mateixa manera que just al nord de la ciutat, de la població de Serra, tenim el Cierro, la muntanya del Cierro. La muntanya del Cierro és amb C. Hem tingut discussions de vegades sobre si l'origen toponímic hauria de ser a Mesa, perquè ve de Serra i de Cierro i tot això, però podem descartar-ho tranquil·lament. Per què? En primer lloc, perquè este mapa, que és el resum del mapa de catastre dels anys 30, està molt ben fet, que té tots. És una síntesi de tota la cartografia catastral, de tot el parcel·lari i tal. Ahí clarament diu que és el Cierro, diguem el Cierro, però escrit amb C. I, bueno, quan molta gent de Serra, jo quan era xicotet, com a mi en casa me parlaven en castellà, tot el món parlava en valencià i a mi parlaven tots en castellà. I algun senyor de Serra que estaven, xerrant sobre això, que me preguntava jo, sí, el Cierro i el Oronet és el mateix, i no sé què, i deia, sí, perquè el Cierro, i quan parlava en castellà deia el Cierro, i quan parlava en valencià deia el Cierro. I estos nos que ven así, Cierzo, Cierso, això està tret dels notaris de Serra, Miquel Conejos, pare i fill, que en moltes ocasions utilitzen van fer un recull toponímic, un cuidat toponímic dels documents protocolaris notarials i sempre apareix amb aquesta denominació. És que ni Cierro ni Cierro, és Cierzo, o sigui, l'origen d'aquesta paraula és Cierzo. Pensem que està lligat al repoblament de Serra, que pràcticament la meitat dels repobladors del segle XVII venien d'Alcubles, de les Alcubles. Alcubles és una zona aragonesoparlant, igual que Altura, igual que Sogorb, i l'altra meitat venia de València. Però pensem que és un topònim introduït en aquesta època. Esta és la Creu del Cierro, és un punt emblemàtic que se veu des de lluny, ara parlarem d'ell, i això és de l'any 2004, que van substituir la creu que hi havia d'obra i cristalls i espills i tot això per una metàl·lica, que és aquesta ara, que s'hi diu, un helicòptero trasladó ayer la nueva cruz del Cierro de 400 kilos de peso desde el pueblo de Serra hasta el monte del Oronet para presidir la Calderona. El Cierro, esta muntanyada així. Bé, doncs el Cierro és aleshores sí, i també se diu l'Oronet. En Serra el nom Oronet no el coneixia fins al segle XX. Se li diu Oronet des de fora, des de València. Concretament, és un record preciós que tinc. Una vegada jo era xicotet, mon pare estava parlant en un llaborador de la zona de Marxalenes, que hi havia encara camps, i estàvem discutint, mirant la muntanya i tot això. Em va cridar i diu, mira el que diu este senyor, perquè mon pare era així de chapanero i tot això, i diu, mira, aquí hi ha muntanya que és el Cierro, que en Serra li diguem Cierro i així li diuen Oronet. I diu este home que l'Oronet
és una muntanya de referència perquè quan l'oró està net, o sigui, quan li pega tot el sol, és que és el migdia. O sigui, és una penya rellotge. I això, aquest record el tinc en molt pres, en molt de carinyo, perquè un altre amic meu, que ja va faltar, Inocencio Sarrión, que era un estudiós de Benimaclet, em va dir exactament el mateix. Diu, així la gent de l'Horta se guiava per la visió des de Benimaclet, de l'Oronet. És a dir, l'Oronet, quan li pega el sol, al migdia. En estiu se retirava ella. O sigui, és un element toponímic, Sierro i Oronet, el local i el de fora. Avui en dia, clar, l'Oronet, tothom sap que el Sierro és l'Oronet perquè és el port de la volta ciclista de primera categoria, un port de muntanya, etc. I una altra muntanya que m'ha marcat ahir és l'Alt del Pi. Vaig a passar-me, és que no he pogut ordenar ara a l'última hora. L'Alt del Pi, vaig a contar-vos algo molt tristament curiós. Entre l'any 99 i el 2003, en aquesta època, estaven fent o refent el catastre d'arqueologia, o sigui, de patrimoni cultural valencià, i el que va fer la fitxa del castell de Serra, en la fitxa posa Castillo del Alto del Pino, i en la torre de Ria hi posa Torre del Morteral. Quan vas descobrir això, internet estava ple ja de referències al Castillo del Alto del Pino, i dius, si això no ha existit mai en la vida, ningú. Castillo, no sé, no té sentit. I bueno, entonces vaig escriure a la conselleria, vaig traslladar-los la informació, dic, això no té sentit, històricament no ha existit mai, és el Castell de Serra, no té un altre nom. I al final ho canviaren les fitxes, però així i tot, mireu, encara n'hi ha, això són una consulta de l'altre dia. El Castillo del Alto del Pino en Serra, el Castillo del Alto del Pino se alza sobre la cumbre del mismo nombre. O sea, el castillo está en el Alto del Pino, porque el Alto del Pino es una montaña que no está en el castell, està per lluny. Vull pensar la explicació menys corrosiva per la meva banda seria voler pensar que el que va fer aquella fitxa va preguntar a algú, als forestals de la Conselleria de Cultura, ¿cómo se llama este monte? Pues este es el monte del Alto del Pino y agregados. El monte forestal, a nivell forestal. Y claro, Mister de Serra es el monte de utilidad pública, Alto del Pino y agregados. El Castell de Serra está en el monte de utilidad pública, Alto del Pino y agregados, como el pueblo de Serra también está en el... Pero claro, no es el monte montaña, es la doble excepció. I lo de la Torre del Morteral, molt paregut. El Morteral és una partida que està 2 barrancs més allà d'on està la torre. I la Torre de Ria és que mai ha tingut un altre nom. I el Morteral sona, no sé, a xino, a Badix. I aquesta altra referència que n'hi ha així baix, Castillo del Alto del Pino, la que està al límit de la diapositiva, ahí posa, és de la Universitat Politécnica de València, de Reinet. El Castillo del Alto del Pino es el título de un trabajo científico-técnico y el objetivo del proyecto es analizar el estado de conservación del Castillo del Alto del Pino. Si el Castell de Serra no apareix per a res. Això continua, és molt difícil lluitar contra la difusió que se fa en internet, bueno, això sabem molt ara, no?, a nivell polític. És molt complicat. I en Wikipedia, per exemple, que també vaig escriure, li canviaron el nom, Castillo de Serra, però posa el Castillo de Serra, també llamado del Alto del Pino, bueno, tot això s'ha quedat ahí, ja no sé en el futur què passarà. Al final li canviaran el nom, no sé. Vaig a tornar enrere, sense voluntat de... Mireu, això és una llista de fonts documentals que hem utilitzat. Entre elles, esta primera relació són problemes de confinament, de lluites per el territori, per la frontera entre termes, els mollons i tot això. I això són els arxius que normalment hem utilitzat per a consultar, sobretot per a aquest llibre que tenim. I sobretot aquesta cosa així, els notaris estos de Miquel Conejos, que on hem trobat un buidat toponímic a banda de la cartografia antiga molt interessant.
Allà tenim un mapa del terme de Serra, amb les poblacions antigues, el castell de Serra, la vila de Serra, estem parlant ara d'època medieval, l'alqueria de Ria, l'alqueria d'Armell, l'alqueria de Rullet, una altra alqueria de nom desconegut que són fundada en Portaceli, la Cartoixa, l'alqueria de Rocafall i l'alqueria de Nàquera, estaven vinculades tots al castell de Serra. I el mapa de baix, això que he pintat en roig són els mollons trifinis que marquen la divisòria de 3 termes municipals. I així tenim dos mollons a l'esquerra, el molló del Puntal del Sapo i el molló de la Penya Roja. És molt interessant perquè aquestes delimitacions són molt antigues en general, són de l'edat mitja i són modernes i contemporànies del segle XIX, però és una toponímia molt interessant i que és la real. Després moltes coses aquestes s'han desvirtuat, ara ho veurem. I he tret així un altre molló, este de la dreta, de la imatge inferior de la dreta, que és el puntal dels mollons. Ahir el meu amic està sobre un molló quasi desaparegut, però es nota que està ahí l'obra, els ciments de l'obra, i este punt és el punt groguet que teniu així en el mapa. Si mirem la cartografia geogràfica, les cartografies geogràfiques pràcticament el situen ahí el punt trifini entre el terme de Sogorb, de Torres Torres, de Sogorb i de Serra. Si mirem el cadastre, el mapa cadastral de la cartografia del visor cartogràfic de la Generalitat, este punt trifini estaria ahí o estaria ahí. Però mireu que això són, no sé ho veig, ahí n'hi ha vora 400 o 500 metres de distància. Són importants els mollons, són molt importants perquè són, quan hi ha qualsevol dubte, el molló, o quan se troba el molló, és el que està dient-nos realment, perquè aquestes fites no han canviat històricament. Aquesta és una foto molt emotiva per a mi, és mon pare, un poc descanse, m'estan indicant aquest molló, que és un dels que separen Serra i Nàquera, està en la carretera de Portaceli, i queden les restes del molló, i em deia, este molló, quan jo era xicotet, mon pare era molt alt, diu, ja era més alt que jo, això tenia quasi 2 metres en aquest molló. I ara, mira, no queda quasi res. Bueno, doncs avui en dia això ha desaparegut. Alguna màquina per allí ho ha arrasat. Per tant, aquesta fotografia és especialment valuosa perquè aquest testimoni del molló que està ahí el tenim ubicat sobre el territori quan anem a buscar-lo. Vull dir, és important realment això. Així, un homenatge a Ferran Zurriaga. Se van passar un matí, una vesprada realment molt emotiva, repassant els mollons entre Olocau i Serra, igual que feien antigament els pràctics i els otaris i tot això. Estos són dos dels mollons que separen estos dos termes. I estos dos mollons que dèiem abans, el Puntal del Sapo i la Penya Roja, estan... Este és el Puntal del Sapo, estaria ahí, i la Penya Roja seria ahí. Veus que n'hi ha 3 turonets, este i este. Ahí n'hi ha un molló i així no té molló. En este mapa, que és de 1907, de la fotografia forestal, això no té nom, i ahí li posen el Puntal del Sapo. El Puntal del Sapo és este, però bueno, té una errada com altres. I així marcat un pas molt interessant de comunicació, que és el Collau Roig. El Collau Roig és l'accés des de la carretera de Serra a Tristany i Gàtova i tot això, és el camí que baixa cap al terme de Sogorb, la partida de la Garriga, que hi ha moltes propietats de gent de Serra. En fi, és un punt, geogràficament és un lloc molt característic, el Collau Roig. En aquesta cartografia de la dreta, que és de l'Institut Cartogràfic Valencià abans de l'any 2000, dels primers anys de l'Institut Cartogràfic, ahí trobem que este és el Puntal del Sapo, ahí posa que és el Puntal dels Mollons. El Puntal dels Mollons està uns 2 quilòmetres més a la dreta, és una errada. Així dalt està el Rojo, el Collado del Rojo.
El collado del rojo no existeix, és el collado roig, que està allí i no està així. I després així, ahí posa Peña Amarga. I així, en este mapa, posava Penyes i Margues. El topònim correcte no és ni un ni altre, el topònim correcte és Penyes i Margues. No Penyes i Margues, no és un terme geològic, no són Penyes i Margues, ahí posa Penyes i Margues, crec que en castellà. Jo li preguntava a mon pare, perquè ho sentia molt, dic, això de Margues, què vol dir? Que no té sentit? Diu, no sé, i Margues, tal qual, però Penyes i Margues, tal qual. El topònim el tenia perfectament identificat, tot el món li dia Penyes i Margues, i quan vaig descobrir aquest mapa, Penyes i Margues, com soc geòleg, dic, mira, ja he trobat l'explicació, però no és geològic. I Margues és un cognom viu. Si a Serra no queda ningú, ni ha hagut mai Margues, però era el nom d'un bandoler i hem trobat indicis d'aquesta època del segle XIX. És un bandoler que vivia per aquesta zona, en les covatges que n'hi ha ahí. I a la dreta, bueno, Peña Amarga. Este és un altre mapa de l'any 2000 de l'Institut Geogràfic i Catastròfic, perquè així tenim també Penyes Amargues, ahí tenim el Puntal del Sapo, que hauria d'estar així, hauria d'estar ahí, i el posem allà. Este és el Collado Roig, i allí posa Penyes Altes. Penyes Altes és això d'ací, les Penyes Altes és això, i allò és el Montemayor. Vull dir, errades en la cartografia n'hi ha moltíssimes. I aquest és un mapa molt recent i molt bo, fet per el nostre amic Pau, de l'editorial del Tossal, que demà donarà una xerrada, i és un producte admirable, plausible. Així tenim les Penyes i Margues, amb el nom que li toca, el Puntal del Sapo, on li toca estar, allà està el molló, dibuixat. Així dalt tenim l'Alt de l'Homemort, que és un topònim nou, que ja apareix en cartografia no massa antiga, però la recollida també. La Penya Roja, que és este mollonet, ahí està marcat el molló. Així està el Collado Roig, però així marcat en roig, aquests topònims que són antics, de 1737. El Collado Roig està identificat com el Collado Arrián, s'ha posat en un molló. El molló no està, però el tenim ubicat perfectament. Este és un altre molló, ahí dins del barranc, que està al peu de la Rodana Sobirana. I la Rodana Sobirana és Penyes Altes. Són topònims desapareguts. I amb això acaba mostrant-vos el llibre que ja teniu tots i la portada de la cartografia del Tossal de Pau Fuster, que demà vos donarà una xerrada. I ja això és tot. Gràcies. La fotografia aquesta m'apareixia ton pare, m'alegrava de veure'l. També m'ha impressionat vivament perquè els meus pares tenen un camp en les imediacions, no al cap passa per allí. Jo recordo que fa 40 anys veure aquest molló, però encara tindria 80-90 centímetres. I ara passen i per més que m'esforce per veure, no hi ha res. I era una obra gran, ben feta, que obra, que morter. És extraordinari com ha desaparegut. De vegades penses que és que ho haurien somiat, però no. Realment, podria preguntar-li a mon pare si el molló estava allà, però si m'ho he imaginat. I ell m'ho confirmat. He donat destrucció, però al sud, és que no hi ha vestigis. D'ahir cap al sud, el límit de Nàquera amb Portaceli, amb el priorat de Portaceli, els mollons que van fer han desaparegut diversos, però se conserven bona part d'ells. I són altíssims, són xulíssims. No he portat foto per no desviar-me avui, però tenim una col·lecció de mollons preciosos ben conservats. Exemple, el molló foradat. Sí. És una obra més alta que jo. O que era arreglat, però estava molt perdits. Algú que feu foradat en una mena de poca. Se pot accedir. Perfecte. Hi ha dues zones
d'Alt del Pi, perquè anant al Ventiscle tenim un altre Alt del Pi. Això és... No, anat al Gentiscle, en la carretera, quan puges el collaet de l'Embudera que diuen, hi ha un cartell que posa Monte de Utilidad Pública, Alto del Pino, perquè entrem en el forest públic. Hem vist una propietat particular o alguna cosa així, i no, és una indicació genèrica, no és el monte en sentit forestal. Alt del Pi és forest, hauria de posar forest Alt del Pi. Alt del Pi i agregats. Alt del Pi és l'altre que està en les antenes. Sí, com a muntanya l'Alt del Pi és únic i és on està tot ple d'antenes, sí, on estan els repetidors de València, de la policia, de la televisió, de ràdio, de les emissores, tot, sí. La col·lecció que hi ha d'antenes, allò és l'Alt del Pi. Únic Alt del Pi, que sap.